Escolta, jo també. Tenien de per rentes. Però escolta, i jo vosaltres, jo estava aquí concentrada, tenia ganes de que el pare m'expliqués. I a mi m'agrada aquest tipus de teatre, aquest tipus de musicals. Preguntant-li pels aparcaments, que l'altre dia vaig haver de baixar amb cotxe i no sabia on posar. I vaig mantenir el... Escolta, seieu tots, seieu. Seieu, Joan, seieu. A veure, a quants teatres esteu tots plegats? Perquè tots estan... Seguts, tenim aquí tot el paral·lel, la plana major, per felicitar-te. I hi ha l'altra persona del paral·lel que no volia deixar perdre l'ocasió també de desitjar-te un molt feliç aniversari. Hola, Elena, què tal? Soc el Mago Pop. T'ho dic per si no em reconeixes amb aquestes barbes. Dir-te que moltíssimes felicitats, que espero que passis un dia fantàstic, que t'admiro moltíssim, que m'encantaria seguir amb vosaltres, amb els amics del paral·lel, i que espero que et veiem molt aviat. Fins aviat. Fins aviat, carinyo. Gràcies, Mago Pop, gràcies. Moltíssimes gràcies, és que us estimo infinit i m'heu deixat desbordada. Suposo que el programa ja s'està acabant, perquè jo no sé què dir més. Si em diuen que queden 4 minuts, com ho aguanto això? A veure, què? Dime, dime, què? Què? A veure... En lo verdad es que va a haber el paral·lel 62. El dia 21 d'octubre. A veure, què passarà el dia? Homenatge al petitet. Al petitet. Home. Que ja es retira. I estarem tota la rumba catalana present. Que bonic. Les entrades ja estan a la venda. Escolta una cosa, vosaltres en relació, i a les entrades d'estar a la venda hem fet la FAB que ni s'havia de fer, i en relació amb el que deia abans el Paco, esteu d'acord que el paral·lel està en aquests moments en plena ebullició? Felicitat de que l'Arnau lo vaya a rehabilitar. Home. Felicitat que el Molino funcione. Felicitat de que el paral·lelo recobre la vida que tenia antes, que ara està molt triste. Cuando me hiciste la entrevista hace tiempo, te dije que eras igual que una bebé. Hablaba del paralelo con alegría, con ilusión, porque... Ya era... no, ya no. No, ahora el paralelo está, si no fuera por el Mago Pop, y bueno, el Apolo también funciona. ¿No trobes que torna a revifar una mica? Yo no sé si tiene aquesta sensació o... Sí. Tenim coses molt bones. A veure, està reclamant el Joan. El Joan, jo he estat 30 anys, i sempre ha sigut una alegria, i ha sigut un gaudi, i és...